nit des de la cabina de transmissions del Madrigal, tot a punt perquè comenci aquest partit entre el Villarreal i el Real Madrid. Suposadament unes eleccions que arribaran al final d'aquesta temporada, que ja té alguns candidats, el més seriós, com saben vostès, com a mínim, dades i beneïdes o venudes, o que l'equip que visita avui doncs ve amb un tarannà diferent del que vindria o hagués vingut fa 4 o 5 jornades. I això la gent ho denota. Quan hem pujat a la cabina després d'estar... Veiéssim una imatge d'un Real Madrid semblant a la de la passada jornada de València. Doncs atenció a aquesta falta, que arriba sortit net, però desviat a la dreta i per dalt de la porteria de Casillas. Javi García avui repeteix en l'11 inicial per les absències. La setmana passada va ser l'As, aquesta setmana Gago. El Madrid, de fet, té moltes baixes, fins a 7, algunes per lesió, com Metzelder, per trencament muscular, Mitchell Salgado, sobrecàrrega, Guti, esquins de turmell sospitós. Abans de l'arribada del Barça, aquell partit, tothom parlava meravelles. Si perdonareu, recordaré el comentari del nostre il·lustre comentarista, el millor comentarista dels mitjans de comunicació del futbol espanyol, el senyor Alonso, que va dir i va pronosticar, atenció, el que acaba de rar Casillas amb el cul, ha estat a punt Rossi de fer el primer gol del partit. Això és una mostra de la falta de tensió. No, no, de la falta de tensió, probablement, amb qui s'afronta el partit. Què vaig dir, què vaig dir? Senyor Alonso, i tenies més raó, pensant que tot el que eren... elogis, mira, jo és l'única cosa que li dono la raó. No, home, no. Però no pots dir, no, amb els jugadors. No, ell no va fer la plantilla. No, no, això està clar, però el que no pots dir és que no pots jugar d'una altra manera. Atenció, que ho torna a provar Villarreal. Cani obrint a la banda esquerra per Ibagaza. La rep Ibagaza, mira, de treure una centrada. I gol, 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 gol. Ha saltat Pires. I per l'arribada d'Ibagaza, la centrada boníssima, doncs aquesta falta de tensió que propicia el fet tres jugadors n'hi havia contra dos defensors. Dos que hi havien i dos que... Ara, la centrada amb la cama esquerra, fantàstica, perquè sent Ibagaza un jugador dretà com és, la centrada és bona. És la setena assistència d'Ibagaza en aquesta lliga i el tercer gol de Pires a la lliga BBVA. Només el temps posa a cada jugador o a cada personatge del món del futbol amb el seu lloc, no? Jo crec que el temps col·locarà Raúl. Té el dolor, no? Sí, sí, sí. És que s'ha fet força mal. I l'últim partit, el Camp del Mallorca, guanyant els tres partits, estaria classificat per la Champions. Ja fora de joc de Rossi. Ja, això no n'ha sentit ni a parlar. Jo les musicassetes també les he vist, musicassets. El Rossi, el que mira d'encarar Cannavaro, encara Rossi a l'interior de la gran. El seu xut l'ha aturat Casillas. Entrava el segon pal Llorente. Aquesta primera meitat. No tenia espai per fer la centrada, ha xutat. I ara l'àrbitre ha marcat una falta de Huntelaar. A la banqueta hi ha... Lluita Capdevila, topat amb Sergio Ramos, que li ha fet una obstrucció, ha acabat a terra l'As. A tot això algú ha perdut una protecció. Pilota per Casillas. Del Deportivo era Trauser pràcticament un rival de sobre. Atenció, Llorente! Casillas! Però ara sembla que té un altre aire. I Higuaín, li ha donat un altre aire. Ara el que surt és Casillas de la seva àrea. Amb el pit l'ha controlat i ha fet una puntada llarga. És que l'han mirat, remirat i s'hi ha aguantat tot el que ha aguantat. Ara ho sabrem. I va perdut, pilota per Cani, pot provar el xut Cani des de molt lluny a les mans de Casillas. Costa molt arribar la pilota a les dues bandes, tant a la dreta com a l'esquerra, en atac del Villarreal. De fet, estava Capdevila, Joan Capdevila, ja molta estona obert totalment a la banda i Bruno ha tardat una eternitat en fer-li arribar la pilota. Per tant, la sorpresa disminueix molt. Ara Pires, obre per Llorente. Atenció a la centrada, Llorente la pica... El segon pal, la pesca Rossi, pilota per Capdevila, fa un retall a les mans de Casillas. A l'interior de la gran, al costat del Heinze, jugant amb Javi Venta, torna a recuperar la banda, fa la centrada, salta per Cani, gol, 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 ha marcat Cani, l'ha rebentat literalment. Cani al fons de la porteria de Casillas, després d'una jugada, no diré que trenada, perquè no ho ha estat, amb més errors que encerts,
però, si més no, intensa, interessant i amb intenció. No, i ha arribat per la banda, cosa que no estava succeint. Ha arribat, m'ha semblat que era Javi Venta el que ha fet la centrada. Sí. Pot treure una centrada, però no ho farà. Juga per baix per Rossi. Prova el seu Rossi a les mans de Casillas. Buscava probablement el pal llarg del porter, col·locar la de Rosca, però ha impactat campió per Melis Teus, però que has fet al llarg de la temporada, no perquè avui el Real Madrid hagi un punt o tres punts. El llançament de Rossi! La pilota al pal! Ara l'ha tret Cannavaro, corre Nihat a les mans de Casillas, que no l'atrapa de primera. Fernández, Mati, gol. És l'home que entrarà al terreny de joc. Se'n va el jugador que ha obert el marcador, francès. De la segona part del partit, aquest resultat també fa campió el Barça, però evidentment aquí ha ve la Real. De veritat. Crida sí a sí a la Madrid. O empata, no?, en aquest cas seria. Sí. Haurà d'adaptar això. Som al 44 i mig. El llançament del córner de Nihat. Tancat, posa la mà. I gol, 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 gol. La pilota ha caigut morta al segon pal i Capdevila, amb la canya a punt, ha marcat el 3-2 pel Villarreal. Hi haurà 3 minuts afegit. Capdevila ha marcat el 3-2 pel Villarreal sobre el minut 45.